Molt còmode. Estàvem fent una premissa un pèl fantàstica. La pel·li parla sobre la protagonista, en aquest cas, el personatge que interpreta la Marta Nieto, que comença a viure la vida en desincronia de so, no? És a dir, el que passa no passa a temps real per ella, sinó que li arriba el so cada vegada amb més retard. Llavors, la premissa era excepcional. Era molt original, era molt singular, però era excepcional en el sentit que era molt difícil posar-nos en la pell d'algú que li estàs passant això i del seu entorn, que en aquest cas és el meu personatge el que participa allà, de veure com reacciona davant d'això. Però anàvem molt ben acompanyats, el Juanjo Jiménez, el director, ho tenia molt clar, i ha sigut una experiència molt peculiar, molt excepcional i molt divertida. Amb el Juanjo parlàvem tota l'estona d'intentar ser molt propers i de buscar caliu i d'intentar ser, d'alguna manera, el primer espectador, diguem, d'això que li passa a la protagonista és el personatge, l'Ivan. I no buscàvem res fora de lo normal, sinó intentar ser, el que et deia, molt propers, d'intentar donar suport, de portar-la a terra, no? Perquè ella viu permanentment en un limbo estrany en el que no saps molt bé si el que està passant, si no està passant, i jo intentava tota l'estona com intentar ser l'espectador que l'abraça dient-li, ei, tranquil, està tot bé, d'això on te'n podràs sortir, no? I llavors, quina relació has establert amb aquest personatge, no? Et sents còmode treballant amb ell? Experimentes? Sí, sí, perquè hi ha moltes coses de l'Ivan que jo també tinc. O sigui, hi ha aquesta empatia, diguem, aquesta preocupació, el patir perquè el teu entorn estigui bé, la gent que estimes, etc. No he hagut de fer un gran esforç de creació de personatge per poder connectar amb això, no? Doncs t'hem vist en moltes facetes, no? Comèdia, ara també potser més dramàtica aquesta. Amb quin registre et sents més còmode treballant? Amb tots una mica. Sí. Ja la comèdia m'encanta, espero no deixar-la de fer mai, però sí és veritat que a mi m'avorreix fer sempre el mateix. Llavors intento, sempre que m'arriba la possibilitat de poder agafar un projecte que em permeti investigar i sentir-me realitzat i explorar una miqueta més, sempre dic que per mi interpretar és una excusa perfecta per conèixer-me una miqueta millor. I en aquest sentit, si et donen personatges que de vegades s'allunyen una miqueta més, sempre tens la possibilitat d'això, de poder-te sentir cada vegada més realitzat. Ja veurem.